També han entrat a les escoles un altre festival, l'Animac, això sí, en format online. A través de Filmin, 10.000 alumnes de les comarques de Ponent se submergiran en el món de l'animació sense sortir de l'aula. I també és a l'aula on prenen forma les animacions que han creat, en aquest cas, alumnes de secundària de Torrefarrera, al costat del cineasta i animador Emilio Martí. Aquest taller és un taller sobre animació. En aquest cas estem fent animació rotoscopiada, que és una tècnica que consisteix en dibuixar sobre una imatge de vídeo real. Llavors el que estem fent és animar una pel·lícula que ahir van gravar a l'institut amb 7 o 8 alumnes sobre la no violència. I ara el que estem fent és, en un grupet més reduït, estem animant-ho. En col·laboració amb l'Animac vam proposar un concurs de guions de curtmetratges per a centres escolars de Lleida que tractessin el tema del desarmament. I un cop van ser seleccionades, van tornar a contactar amb l'Emilio per a preparar l'storyboard i que ens poguéssim posar per feina ja només arribar. Vam gravar unes petites escenes per a fer després un curtmetratge. Està sent molt entretinguda i divertit. I pensem que el resultat quedarà bastant bé. És un recurs per l'educació, per la transformació social, també. És algo molt transformador. I també, a més, creem material per a la difusió i la sensibilització sobre el desarmament. Estàs fent dibuixos animats amb tot el que et permeteix de creació, creativitat i manipulació, però estàs parlant d'una cosa real. Llavors, quan la gent ve una pel·lícula rotoscopiada, sent que li estem contant una cosa de veritat. Volem enviar el missatge de que les armes no protegeixen, sinó que destrueixen. I estem fent un curtmetratge sobre un tiroteig escolar, ja que és un entorn que vivim cada dia els adolescents i així és fàcil adaptar-ho.